El 2017, la banda municipal de Tortosa complirà 75 anys, una efemèride que es començarà a celebrar a partir d'aquesta mateixa setmana. I és que el Consell d'any nou del proper divendres 30 de desembre al Teatre Auditori Felip Pedrell encetarà una programació especial per celebrar els 75 anys de la fundació de l'entitat. Durant els propers mesos, els més de 60 músics que integren la formació participaran en 25 concerts. A part dels concerts habituals de Primavera, Santa Cecília o les festes de la banda, n'han programat de nous, com un de didàctic per a escolars de primària o un altre a benefici del Banc d'Aliments. També actuaran per primera vegada a la mostra de jazz i participaran en el concert de cloenda de les festes de la cinta. Al mes de novembre està previst un concert en què es convidarà a exdirectors i exmúsics de la formació musical el 75è aniversari també serà un molt bon moment per a posar dalt de l'escenari o buscar actuacions en les que aquestes músics d'una manera o altra, o bé tocar, o bé senzillament fent acte de presència, tant els músics com els que han estat directors puguen també tindre el seu espai dins dels actes de la celebració. Com sabeu, el novembre implica Santa Cecília, eh, amb el que volem reiterar també el reconeixement a tots els músics i volem fer un concert retrospectiu de lo que han estat els 75 anys de banda. La intenció és fer un repertori una mica de les diferents èpoques i convidar a els directors que hagin passat per la banda de música a, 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 bueno, a que assistisquen al concert i que si volen pues, pues dirigir alguna de les obres.